El que mola dels premis és que us el doni algú important. I per tant el que hem de fer primer, abans que res, demanar la presència, sisplau, de les autoritats, com a mínim, del nostre alcalde i anfitrió de la jornada d'avui, el senyor Francesc Deulofeu, i a la directora de Serveis Territorials del Departament d'Ensenyament, la Carmina Pinya. Sisplau, benvolguts, pugeu. També demanarem la presència a l'escenari del senyor Manel de la Fuente, director del Centre de Recursos Pedagògics del Vallès Oriental i també secretari del jurat. I els representants de les... I també, per fer l'entrega de premis, abans no els hem fet pujar perquè era molta colla, prego, sisplau, els representants de les empreses que pugin, de les empreses que han patrocinat, diguem, i han col·laborat en la creació d'aquest campionat. Pugeu, pugeu, no tingueu por. No ens mengem a ningú. Marcel, tu fes. Marcel, fes. Rodar, passar l'alma a l'altre, rodar, passar l'alma. El jefe de una quarta. Ah, sí, Anem molt bé, anem molt bé. Recordar-vos que us podeu quedar a dinar per aquí, i participar a la Fira Robotseny High, que tindrem aquesta tarda a les 6. Anem, doncs, a fer l'entrega de premis. Jo tinc aquí l'acte. Començarem pels premis de la Fira Científica, si no estic en un error. I aquí diu, a Sant Celoni, reunits a 11 de juny del 2016, el jurat de la Fira Científica Robotseny acorda declarar guanyadors, guanyadores, els equips següents. Començarem per primària. Premi a la millor presentació de la Fira. Txa-txan! Fontmartina 6. Pugeu a l'escenari, sisplau. Felicitats, enhorabona. Sí, ara ho tornarem a dir. Entregarà el premi la Carmina Pinya. Dir-vos que aquest premi ha estat imprès amb una impressora 3D, les que hem pogut veure funcionar aquí al costat. Jo en vull un per la meva col·lecció d'objectes, després aniré a veure si el puc aconseguir. Fan una foto. Ah, així, molt bé. Aplaudiment, molt bé, nois. Ara arriba el premi a la idea més creativa, que se l'emporta els grups del centre educatiu, el grup P2. Amunt, amunt! En aquest cas s'entrega el premi a l'alcalde Francesc Deulofeu. Ho immortalitzem? Fantàstic. Gràcies, nois, i felicitats. Seguim amb premis de primària. Premi a la parada de fira millor decorada, que jo ja sospitava quina seria, la veritat. Robocor 1 del centre educatiu Cor de Maria. On sou? Vinguin, vinguin! Molt bé. Sí que em guanyat. I ara el que generalitza... Gràcies, noies. L'alternativa
Hem fet fotos, etc. Molt bé. Ara passem a la categoria de secundària. Premi a la millor presentació de la fira pel P2 Xufla del Centre Educatiu Can Record, dels bons amics de Can Record. Ja podeu pujar a recollir-ho. Venen per allà darrere. El cucut val 2,99. Bueno, yo me quedé la Fantàstic. Passem al premi, estem en secundària, el premi a la idea més creativa, la creativitat és important, per un equip anomenat, em costa molt de llegir, Llunàtics, del centre educatiu Reguissol. Xiscla d'emoció, ha estat bé això, Acostin-se. Perfecte, fort aplaudiment per aquests joves. Gràcies, nois. I ara també per acabar amb secundària, en aquest cas encara estem a la categoria de Fira Científica, premi a la parada de fira millor decorada que s'emporta Torrobots del centre educatiu La Tordera. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Molt bé, i canviem de registre i ens anem a l'acte de competició, i en aquest cas en el campionat, en la competició purament de robòtica. I aquí diu a Sant Celoni reunits, 11 de juny de 2016, el jurat acorda declarar guanyadors els equips següents. Comencem també en primària. Premi a l'aportació més destacada al web del centre educatiu Escola El Bruc de Riells. Pugin, pugin, senyors! Endavant! Mireu endavant, que tenim un munt de fotògrafs allà al fons. Fantàstic, enhorabona, nois. Més fort encara, més tecnològic, més bèstia, més interessant. Molt més interessant, perquè ara ve el premi al robot més fiable, que és un dels reptes més grossos que tenen els nostres joves quan treballen en això. Aquest robot més fiable és el Simpsons del centre educatiu Escola Mare de Déu dels Socors.
Enhorabona! Vale, queden 5 premis. Podem guanyar, podem guanyar. No. Queden 3 o 4. 1, 2, 3, 4, 5. Sí, pues vas a ser una secundària. Vinga, nois, mireu a càmera. Aquí. Això és el fotocul. El tema s'està posant... Jo estic veient els resultats, vosaltres no, però jo els estic veient aquí i la cosa s'està posant interessant. Més que res perquè el premi a la missió in situ és també pels Simpsons del Centre Educatiu Escola Mare de Déu dels Socors. Enhorabona per segon cop! Últim premi pels de primària, després vindran els de secundària. I en aquest cas el que s'ha valorat és el robot que ha aconseguit més punts. Per tant, aquell robot en què tots els jurats, que eren moltes persones i per tant moltes visions diferents, l'han puntuat més bé. I en aquest cas és per el premi al robot que ha obtingut més punts per als Simpsons de nou del Centre Educatiu Escola Mare de Déu dels Socors. Estan arrasant! Estan avorrits, surten a totes les fotos. Fortíssim. Són uns cracs. Els hem d'enviar a Amèrica. Molt bé. Enorme aplaudiment per aquests joves que s'ho han currat moltíssim, les puntuacions ho mostren. Eren moltes persones avaluant. Hi havia una objectivitat en tot això. Canviem de registre, ens en anem a secundària, dir-vos que el premi a l'aportació més destacada al web ha quedat desert. Dir-vos també que el premi, estem a secundària, el robot més fiable ha sigut pel robot Giol del Centre Educatiu Giola. Estan allà a fons, ei! Veniu, veniu! Perfecte, gràcies, nois. Seguim amb secundària, ens queden 2 premis més per donar. Premi a la millor missió in situ per la Salle Wars del Centre Educatiu La Salle. On sou? Amunt! Hola, Jordi! Fantàstic.
Jo vull uns cabells blaus com aquests, però no cal que siguin blaus. Només pel sol, amb 4 coses ja passo. Últim premi. Premi al robot que ha obtingut més punts, en aquest cas a la categoria de secundària, que és el, atenció, Robot Giol del Centre Educatiu Giola. Robot Giol 1 del Centre Educatiu Giola. Aquí hem subornat. Molt bé, i arribats a aquest punt, senyores i senyors, estem just a punt d'acabar. Jo el primer que he de fer és agrair-vos a tots vosaltres, nois, que hagueu invertit un dissabte al matí per venir aquí a competir i un punt de dies a l'escola. Agrair-los i als profes, que això també els hi ha portat uns quants mal de caps, tot i que saben